Anem a Moscou a presentar Passi el que passi, que no sé encara com es diu en rus. Позва, que позва. Pollit, stopollit o alguna cosa així. Se quedaba en sus manos, era más o menos como Granada el último baluarte de los... Hola, estem a l'Hotel Ucrània i anem a fer la presentació de Passi el que passi al cinema aquí a Moscou. Hauré de parlar castellà i em traduirà algú, em sembla. I em sembla que després també fan preguntes i respostes, no sé què. Veurem com anirà. M'he deixat el paper de la frase. A veure si ens recordem. A on? Era Spasibo za. Bueno, ya te aclararás. Vale, talla, talla. It's for the Facebook of the movie. For Spain. Vinga, rebentem-ho tot. Passo de pensar una setmana. Anem a presentar els protagonistes. Jo i la meva dona, com el divendres passat, fent la migdia. Estem a Moscou, hem vingut a presentar la pel·li Passi el que passi. El cine està a rebentar de gent, sí o no? No es pot ni obrir ni sortir. No es pot ni obrir ni sortir. Aquesta és la seu del Festival de Cinema de Moscou, la seu principal. Us fixeu aquí, està a rebentar de gent. Jo m'imagino que és que no tenen res més a fer. Estic aquí parlant català. Hi ha algun català? No? Sembla que no. Pues res, saludeu una càmera. Saludeu una càmera. Vale. Спасибо за приглашение на этот фестиваль. Yo soy Robert Bensolà, soy catalán de Gerona. Hemos venido con una película aquí que se llama Passi el que passi, Stopollit o alguna cosa como esto. Es una comedia muy pequeñita, rodada sin subvenciones, sin medios, y tuvimos nuestro pase ayer y tuvimos mucho éxito, la gente se rió mucho y estamos muy contentos de estar aquí, claro. Futuras grandes actrices españolas, catalanas españolas.